Bé, doncs benvinguts i benvingudes a aquesta xerrada que us organitzem des d'aquí. Som un grup d'amics amb nacionalitat suïssa que hem volgut muntar aquesta xerrada i avui ens estrenem, diguéssim, ja en públic obert. Un grup de ciutadans suïssos residents a Catalunya ens proposa un taller digital participatiu per conèixer com funciona la democràcia a Suïssa i pensar un model més democràtic i just amb l'empoderament de la seva ciutadania. Moltes gràcies, partits polítics, per haver expressat el vostre posicionament, però la darrera paraula sabeu que la té el poble, per tant hem de procedir a fer el referèndum i autoritzo a fer també de nou aquest referèndum ara mateix en aquesta sala. La conferència es fa presencial o bé en plataforma digital i després de donar una visió general sobre el sistema federal suís, es centra en fer uns tallers participatius pensats pels assistents per entendre millor el seu funcionament. Molt bé! Vols participar i conèixer la democràcia directa? Per més informació, contacteu a ddcatalunya@gmail.com. Moltes gràcies. Taller organitzat amb el suport de l'ANC Suïssa.